La Sagrada Família de Barcelona està de moda. Diàriament es formen cues llarguíssimes de persones que volen visitar el temple. Fins a unes 10.000 persones la visiten cada dia. El temple d'Antoni Gaudí fa més de 100 anys que està en construcció i està fet de les històries de les persones que s'hi han dedicat i s'hi dediquen amb cos i ànima. Una d'aquestes històries singulars és la que volem descobrir avui a l'espai l'entrevista del 324. Ens acompanya l'escultor Etsuro Soto, que fa més de 3 dècades que esculpeix la pedra que decora la Sagrada Família. Hola, molt benvingut i moltes gràcies per acompanyar-nos. Oh, moltes gràcies per convidar-me. Per començar, explica'ns amb què està treballant ara, actualment. Actualment és intentem posar la porta de façana de naixement, que és acabat la 15 àngels d'escultures, cada 3 metres, que ha posat la façana de naixement, que s'ha començat a Gaudí. I l'any 2000, i el 2005, a la nombre de patrimoni cultural de UNESCO, és orgullós de catalans, no? Però ara intentem demanar el permís de posar-lo nou, perquè és molt, no és fàcil, l'obra de UNESCO, és posar coses noves, però això s'han d'aconseguir-ho, perquè necessita la porta. Quins elements són els que volen introduir nous? La porta de la fase del naixement, 4 portes que hi ha, caritat, esperança i fe. És la meva idea. Ah, molt bé. I vostè està fent unes escultures, ara en aquests moments, dedicades per aquesta porta de la façana del naixement. De fet, vostè la façana del naixement va ser on va començar, no?, a la Sagrada Família. Sí, no solament la façana del naixement, sinó tota la part, no? Perquè fa més de 3 dècades que era molt poc escultor, quasi solo jo. I ara quants n'hi ha? Ara bastant, bastant, però era permanent és molt poc, quasi jo. Estava Subirachs, però ja està una mica pitjor de salut. Sí, sí. Llavors, vostè, la seva intenció d'entrada era ser picapedrer, no escultor. Expliqui'ns. Simplement, era tocar la pedra, perquè és Europa és el món de cultura de pedra, no? I volia tocar la pedra, per què? Perquè jo soc viatger. Viatger que busca de qui soc jo. Jo crec que serà tot el món, la Dante o tots els sàvios que busca era qui soc jo. Això és el tema pendent i eterna. I jo, a través de pedra, jo intentava trobar qui soc jo. Però vostè quan ve aquí a Barcelona, l'any 78? Sí. Sí, amb 25 Exacte. Anys? Sí. No. Ah, sí, sí. Any que té. Sí, vostè era jove. És un viatge que ja ve buscant qui sóc jo o és un viatge...? Sí, molt difícil. La gent, quan nascut, és sense saber què és aquest món i qui sóc jo i tot això, no? La ciència és la búsqueda de la veritat. De material, física i tot això, no? D'aquest món. Què és la veritat d'aquest món? I l'altre tema és la pitjor i més difícil és saber què és la humanitat. Què és? Qui sóc jo i per què ha nascut aquest món, no? I aquest tema és molt poca gent que toca, excepte filosofia i tots els pensadors que estan intentant trobar-lo. Però nosaltres podem saber un rincón més profund del món, però nosaltres mateixos no sabem res. Llavors vostè, quan ve a Barcelona i veu aquella pedra, tota aquella pedra que és la Sagrada Família, quina és la seva primera impressió? Sí, no, jo, la gent que mirava d'art, jo mirava baix, perquè jo volia res més que un tros de pedra per tocar, no? I allí he trobat la gran pedra i sort que ja tinc la feina de com a escultor, no com a picapedre, però personalment jo penso que soc un picapedre, perquè pedra me'n dona la felicitat, i mentre picant, jo sóc feliç. De fet, ha dedicat tota la seva vida a picar pedra. Sí, sí. Vostè, el seu dia a dia, com és el seu dia a dia? Dia a dia és... Bueno, abans, Jo vinc... Jo venia
Sagrada Família arribar primer, més que ningú, i sortir més, que, més tard, l'últim. Sí. I disfruto. Això és la, cada dia i búsqueda és la, què faria la Gaudí i com faria Gaudí i cada tema. No? Això és la meva pregunta eterna i cada minut que me passa. Perquè vostè creu que la Sagrada Família s'ha de continuar fent amb el mateix esperit de Gaudí? Sí, sí, això és el principi. Però la, jo, meva, ja dic que és l'itinerari, el meu itinerari és la, trobar la pedra, després Sagrada Família, després Gaudí. I Gaudí m'han presentat algo molt nova, i m'han llançat a la, la fora, no? Que vull dir que és la, allí he trobat és la, una secreta molt important. No mirar la Gaudí. Gaudí no volia que miri a Gaudí, sinó miri tot el món a on mirava Gaudí. Això és el tema. I per tanta gent, tanta joves que avui, avui que és arribat a la Sagrada Família, jo intento i convido que mirar no solament la meravella de Sagrada Família i pensament de Gaudí, sinó s'han de trobar la, mirar on mirava Gaudí i intentar on arribar, volia arribar a Gaudí. I com ho ha fet vostè, el seu camí personal per arribar a Gaudí? Bueno, convido al meu taller, la Sagrada Família, i parlem. Sí, però un dels temes per aproximar-se a Gaudí, o sigui, Gaudí era un observador de la natura, no? Sí, sí. De fet, la Sagrada Família és una, un simbolisme de tota la natura. Vostè ha fet també aquest camí, aquesta aproximació cap a la natura? Sí, jo tinc sort, jo sóc japonès. I Japón, japonesos que s'han arribat a tenir una idea de respectar la naturalesa. No solament respectar la naturalesa. Sense naturalesa no som res. No? Aquesta filosofia és més bé és la Gaudí des de petit, és aprenent. No? I coincideixen moltes coses amb Gaudí, pensament de Gaudí i japonesos. I a part d'aquesta, és la, avui, que és la, ja ha passat el tsunami, tot el fenomen negatiu de naturalesa, que Japó fa milers i milers d'anys que tenim experiència. I per això el pensament nascut d'allí. I Gaudí també. La, no ha passat el tsunami, però seu la condició d'enfermo des de nascut. Des de petitet que estava des malalt, petit, sí. Sí. I la, tot això, l'home sempre la aprèn la, les coses a través de sacrifici, a través de la tristesa, a través de bueno, accidente o el que sigui, que passen en la vida. I tot això nosaltres l'aprovechem. Per això jo invito a tot el món, no solament jóvenes, la invitar a un món nou, nova intel·ligència de Gaudí, que jo he trobat. I quina és aquesta nova intel·ligència de Gaudí? El que ha dit vostè. No solament de respectar la naturalesa, sinó aprenent de naturalesa. Que, per exemple, quizá disparate, la, respectar la naturalesa és pensar que la naturalesa és un jardí petit allí pot controlar, com fuego. No, la naturalesa és molt més gran. Naturaleza como un hobby, o más bien un pet. Pet es la, animal... Sí, un animal doméstico. Doméstica. Sí. Naturaleza no es animal doméstica. Eso es el principio. Y es allí la, comienzo y la nueva inteligencia. Por ejemplo, Gaudí es arquitecta. Sí. Arquitecta es la, un enemigo más grande y eterno. Es la gravedad. Gravedad es la baix. Volia dalt a baix i l'arquitectes és la construir a dalt. No? Sempre contra. No? Però Gaudí ha convertit l'enemic número uno a millor amic. La funícula, aquesta és la catenària, sí. Que és la, aquesta, l'obediència de força de naturalesa, de gravetat, a construir la mateixa línia, però bueno, aquí el miracle que passa, aquesta força de gravetat la convertixi a ajudar a mantenir aquest edifici.
Sí, això sí. Això no sembla que és miracle. I tant. Nosaltres tenim massa enemic. Massa enemic. Si intentem a la totra enemic a millor amics, això és la nostra intel·ligència, que tenim màxima intel·ligència, que s'han d'utilitzar i s'han d'aprendre avui. Una altra manera que vostè té d'acostar-se a Gaudí és a través del camí de l'espiritualitat. Sí. Vostè decideix l'any 91, justament sí. El mateix dia, el mateix mes que Gaudí va començar a treballar a la Sala de Família, el 3 de novembre sí. del 1883, i vostè el 3 de novembre del 1991, decideix batejar-se. Sí, perquè jo volia saber qui és la Gaudí. Per saber qui és la Gaudí, la gent que visita, o dissenyador, o arquitectes, que s'equivoca, la preguntar, la tocar la porta, s'equivoca. Mira, aquí tenim les imatges, justament. Les recorda, aquestes imatges? Allí, aquí, amb aquell monitor d'allà, les pot veure? És el moment en què el bisbe Joan Carreras... Va ser un moment emocionant per vostè? Sí, perquè sobretot la meva filla és tan petita. Ara és gran. Clar, clar, han passat anys. I des d'aquest moment és quan vostè pica a la porta, una de les portes que creu sí. que de, per entendre Gaudí, no? Sí, si vols conèixer Gaudí, s'han de elegir una porta exacta on està Gaudí. No? I això és espiritual. Per això he arribat avui, jo com a ser. No? I l'altra cosa que jo diria que és tota la història d'humanitat, sense espiritualitat, nosaltres no existeix. No existem. Per què? Perquè la gent pensa que és el futur, sempre obre la porta de ciència o material nova o energia nova, renovable també, però la, no solament la tecnologia i ciència que obre la porta de futur, sinó sense espiritualitat no hi ha futur. Einstein ha dit, la religió sense ciència és cega. I la ciència sense espiritualitat i religiós és molt perillós. Einstein ha dit. Sí, sí. I la mostra de que tota la història de humanitat és la sense espiritualitat no existirà ni no existirà. No. Això és la realitat. Aquesta aproximació cap a Gaudí que vostè fa a través de la natura, a través de l'espiritualitat, de quina manera creu que la plasma en la seva pròpia obra? Quin és el seu procés de creació? La gent que busca riquesa i salut, però la gent, la veritat, a la búsqueda és la felicitat. Felicitat és la, amb la por, sense libertat no existeix. Tot el món és la búsqueda, la lluita per agafar la felicitat. Jo he trobat. La gent que s'equivoca la búsqueda de felicitat a través d'economia, la tecnologia, que és més. Però la tecnologia o la economia i tot això, això és una eina, simplement una eina. La qui utilitza, si no saps utilitzar-lo, fatal, com un cotxe sense conductor. No? Per tant, avui la gent que... La notícia que jo miro a la televisió sempre era quan percentatge baixa... De l'economia, no? Les borses que pugen i baixen. Estan jugant, com a parque de Tibidabo, la muntanya russa. Que ja és hora de trobar la veritat. La economia és un prat. Un prat que encara que és tot el fet d'oro o el que sigui tan bonica, però no té dintre una alimentació natura i la veritat d'alimentació. Això prat és no riquesa de res. Important és que s'han de tenir què col·loquem dintre d'aquesta prat que diu és l'economia. És una eina, que és l'economia, sí, s'acabarà temps, però l'economia és l'amo que controla el diner que entra a sortir. Sí, sí. Però avui ningú, nadie que pot controlar
que dinero que entra i moneda que entra i surt. I la gent diu que ja entra, sembla que entra, ja ha firmat, però materialment no entra. Pues tu dius que entra diner, pues jo puc gastar. Això és un game, no? És molt perillós. Un joc molt perillós. M'equivoco, crec que no. O sigui, una altra cosa que a vostè li aporta felicitat és poder ajudar, per exemple, a totes les persones afectades pel tsunami que va afectar el seu país. No? L'han nomenat precisament ambaixador del poble més afectat, que és el Kassem Numa. No? I vostè els ha volgut ajudar a través d'això. Sí. Què és això? No, solament. Aquesta és jo he vist la primera la notícia, que és tanta catàstrofe. Això és què podem fer? I he vist que la gent busca la seva família i apuntant la nota i apuntant... No té paper. Sí? Uh-huh. Per això el primer que pensen és algú broc de per anotar. No? Sí. I la, gràcies a la col·laboració de la Sagrada Família m'han deixat de fer aquesta cosa. Sí, que és, no? Que és aquest, que hi ha una il·lustració seva, no? Sí. I una... que jo demano a la gent que és que tingui cada un l'àngel, segur que cada un té àngel, eh? Uh-huh. I el Japó 2011 és la... Aquí posa Japó 2011. Sí, i Corazón Unidos. No? Uh-huh. Unit el cor. I això és el missatge que primer que he fet. I després he firmat tota la bandera japonesa, tota la companyia de Sagrada Família, i he enviat a ells. Agraeixo molt i ha sortit la notícia i tot això. No? Però a part, últimament, aquest mes he visitat allí, i jo tinc una mica d'esperança, perquè l'alcalde i tots els amics que m'han recebut que diu que a partir d'avui, amb vostè, podem riure. Després de 5 mesos, ells, ningú que s'ha sortit de tota la família, la mutilat, la mort, i la desaparegut, tot això, no? Però després de tants mesos, primer dia, aquest moment, diu que podem riure. Poden riure quan vostè els va visitar, sí. En aquest... Això és l'emoció. No? Per tant, la felicitat. Felicitat és la tenir dintre del nostre cor a persona d'altre cor a dintre de nosaltres. I altra persona que guarda a dintre del seu cor és el nostre cor. Això és la felicitat. Vostè també ha estat anomenat un dels 5 ambaixadors que han anat a tot el món, no? D'ambaixador mundial del Yunus. Ah, Yunus, sí. Del Yunus. Aquí quina tasca fa? Perquè jo sóc picapedrer, però preocupo aquesta situació d'economia, del món i tot això. I el capitalisme o la democràcia, que és nosaltres tenim menys mar. Però s'han de trobar alguna, no sistema, sinó alguna manera de viure millor. I jo tinc una esperança gran, aquest pensament de Yunus, que és el Premi Nobel, és la social business i tot això, és ajudar la pobres. Això és el diner que utilitza per corazón. Jo tinc molta esperança amb aquest acte, per això primera vez que hemos encontrado un congreso con Yunus, señor Yunus, me han encargado de que usted es la sal de trabajar a mí. ¿No? Estoy de acuerdo. Y trobo siempre. Estem ja als últims segons de l'entrevista i abans d'acabar, bueno, dir que vostè està considerat el Gaudí japonès, que ja... Sí. Sí, espera, no digui aquestes coses. Allí al Japó vostè està superidentificat amb Gaudí i és tota una celebritat. Agraeixo aquesta... no és així. Gaudí és Gaudí. Gaudí és únic. Gaudí és jo dic, un català, no tots els catalans, jo soc japonès, que jo pronuncio que Gaudí és la millor persona que ha tingut tota la humanitat. Científicament o espiritualment, jo crec que millor, perquè la Leonardo da Vinci no sabem què espiritualitat tenia, però categoria que és la Gaudí és mai la baix de Leonardo da Vinci. Jo crec que superarà. Per què?
porque Leonardo da Vinci, 5 siglos que tarda, para aquí es el pensamiento de Leonardo da Vinci, pero Gaudí igual, que tardaremos, que es el saber exactamente qué piensa la Gaudí. Es muy grande, confía. Doncs moltes gràcies, ara sí que ja hem arribat al final del nostre temps de l'espai l'entrevista. Senyor Soto, moltes gràcies per transmetre'ns el seu pensament i per conèixer més en profunditat qui va ser Gaudí i qui és vostè amb la seva feina que fa. Moltes gràcies. Moltes gràcies.